Canadà. Cancún. Canadà. Freixedes, vam dir Canadà. A veure, Xuriguera, havíem dit Cancún, eh? Escolti, ens podria buscar un lloc on hi hagués platgeta? I muntanya, sisplau. I sobretot, on s'hi mengi molt bé. Per descomptat, i que faci bon vi. Res de res. Ni Canadà ni Cancún. Vostès el que volen fer és enoturisme per Catalunya. Ah, mira. Molt bé. Carai. Per on comencem? Home, podem començar fent caiac. No, jo m'estimo més fer una altra cosa i tastaré bons vins. Ben decidit. Beveu-vos el país. A Catalunya hi ha 12 denominacions d'origen per descobrir amb família, amb amics o tots sols. Us n'expliquem unes quantes. Si passeu per la Terra Alta, podeu recórrer la Via Verda en bicicleta o fer-vos un massatge amb garnatxoteràpia. A costers del Segre, visiteu cellers i vinyes seguint la ruta del vi. I si sou més nocturns, aneu al Parc Astronòmic del Montsec a fer un tas mirant les estrelles. Però nosaltres anem cap al nord, a l'Empordà, on podeu dormir entre vinyes, visitar les fàbriques de taps de suro o, com jo, anar a fer tastos amb caiac. Per fer enoturisme, el millor és portar una bona guia. Però jo, a més, he quedat amb el seu autor. Lluís, què tal? Com estàs? Com estàs? Com va? Molt bé, aquí. Molt bé. Una mica cansat. Molt bé, de remar. De remar, que demà tindré agulletes, segur, eh? Lluís, què és l'enoturisme? Doncs gaudir de la cultura del vi. És una forma de turisme cultural. No només visitar cellers i tastar vins, sinó també conèixer els paisatges, els pobles, la gent que ho fa, la dimensió històrica, social i cultural del vi. Mentre anem parlant, tastem això que tenim aquí. Molt bé. Sí, sempre ve de gust, no? I tant. Qui s'ho inventa, això de l'enoturisme? Diuen els experts que els països del nou món del vi, Austràlia, Sud-àfrica, Califòrnia, però de tota la vida hem anat als cellers a comprar vi, a carregar unes caixetes de cava, i a la fresqueta del celler soterrani sempre s'han fet esmorzars, dinars i sopars. Per tant, és més vell que la roda, no? El que ha canviat ara és que hi ha un perfil de no turista, gent que viatja només per aquest motiu, i s'ha vist que hi ha un gran negoci al darrere, ho hem vist en uns altres països. Clar, perquè no sols és tastar vins i anar a cellers, jo avui aquí he arribat amb caiac, i hi ha 30.000 activitats per fer. Pots fer moltíssimes activitats al voltant de la vinya, al voltant del vi i al voltant d'un celler. I a Catalunya en quin moment està l'enoturisme? Estem en un moment d'efervescència creativa. Anem una mica endarrerits. Hem vist que altres països fa molt temps que ho desenvolupen. I ara ens hi he posat tots i hi ha una oferta ara descomunal. Quan abans m'explicaves, és el vi, és el seu paisatge. Aquí tastarem una cosa que està molt al costat del paisatge on es fa aquest vi. Què tenim aquí, Lluís? Mira, tenim un vi de 100 euros l'ampolla. I per què val 100 euros l'ampolla? Sí. No? Hi ha gent que diu que és molt bo. No podem triar els vins només pensant que és molt bo. El que t'estàs prenent és un vi de paisatge. És a dir, la vinya que tenim aquí al darrere, Finca Garbet, és l'última vinya que tenim, perquè abans tota aquesta costa estava plena de vinyes. T'estàs prenent un vi de paisatge, un vi d'estil de vida mediterrani. Si el tastes, veuràs que té una característica molt peculiar, i és que té unes notes mentolades, balsàmiques, a fonoll, molt fresques, no? Està ple d'herbes mediterrànies, tota aquesta vinya. De totes les guies que has fet tu, que n'has fet un piló, podem dir que Catalunya a nivell de turisme està equilibrat o encara ens falta zones de Catalunya on s'ha de potenciar tota aquesta feina per donar-ho a conèixer més? Som una de les regions turístiques més importants del món, Catalunya. Sí. I som una potència mundial de vi. Hem de creuar aquests dos sectors econòmics i de creació de llocs de treball i de riquesa i de conservació del paisatge. Tot això encara no ho hem portat al punt que ho podem portar. Jo diria que estem començant. El que és important és que ens ho creiem. Tothom ja sap que som una potència turística, tothom ja sap que som un referent gastronòmic mundial. Hem de posar el vi a l'alçada dels vins d'altres zones vinícoles del món, no? Doncs escolta, amb aquest paratge, amb aquesta brisa aquí, amb aquest vinet, celebrem-ho, no? Salut. Salut.
A la Deo Olella tant hi podeu fer ioga entre vinyes com un tast a bord d'un veler. Si aneu al Penedès, us recomanem la Festa de la Filoxera, al setembre, i l'Experiència Penedès 360. Rutes entre vinyes en BTT, bici elèctrica o a peu. Però jo m'aturo al Pla de Bages. Vull endinsar-me al bosc per descobrir un tresor vinícola que té molts anys d'història. Fixeu-vos-hi, ni en John Wayne feia anar el cavall com jo. Joan, jo em pensava que em portaries a veure vinya i m'estàs portant al mig del bosc. Fixa't què et diré. Et porto a veure una part de la nostra història que ens està inspirant pel futur. Al mig del bosc del Bages? Al mig del bosc. Estem mirant el futur, eh? Perquè tan sols aquí a les valls del Montcau sí? Hi havien hagut 1.500 hectàrees de vinya. I ara no. Ara no, i per això ara hi veus bosc. Però és una zona molt maca, molt feréstega, i on hi ha unes petites edificacions, que ara te les ensenyaré, perfecte, que parlen molt de la nostra zona. Joan, què és aquesta construcció? Això són tines. Aquest és un conjunt de 8 tines, més 3 que n'hi havia al darrere, en total 11 aquí a peu de riu. És una estructura on, a part de que cada tina té la seva barraca que protegia la boixa perquè ningú els hi fotés el vi, a part, doncs, tenien un espai central i les solanes, doncs, tenen aquesta experiència, doncs, tan gran. Però quina necessitat hi ha de tenir aquesta estructura aquí mig? Perquè estem al mig del no-res. Ara això no té sentit, però si et poses al segle XVIII, segle XIX, és a dir, a la comarca del Bages va arribar a tenir 27.200 hectàrees de vinya. Això vol dir, doncs, que tot això era un vinyar, tot era terra. Tot el que ara és bosc, tot, i muntanya, tot era vinya. El que m'imagino és que es feia el vi aquí mateix. Es feia el vi aquí mateix. No anava al celler. Perquè els cellers, les cases, que és on s'entrava el raïm de la propietat de la família que treballava aquella vinya, es van quedar petites de tant de vi que es feia aquí a la comarca. I es van començar, a partir del segle XVIII-XIX, en aquest cas d'aquesta zona de les valls del Montcau, doncs a construir tines de pedra al costat de la vinya. Això estalviava esforços a l'època de la verema de traginar molt lluny els raïms, i llavors, durant l'any, es venia a premsar, es tirava, doncs, cap a Bocois i ja s'emportava cap a la ciutat o cap a vendre. Totes aquestes hectàrees de vinya, de què eren? Quines varietats hi havia aquí al Bages? Sí, avui en dia es coneix el Bages sobretot per la varietat blanca recuperada, que és el picapoll. Picapoll. Però també hi havia molt de macabeu i sobretot una gran varietat d'altres menes blanques, com la pancera, com diferents tipus de malvasies que n'hem arribat a trobar fins a 3, i amb negres, doncs, somoll, bertrols, que és com el trepat, també hi havia el mandó, sí. Hi havia una gran varietat, una gran diversitat, que mica en mica, jo crec que som una generació que tenim la responsabilitat d'anar recuperant. Hi ha aquesta consciència al Bages, de recuperar tot això? Jo crec que el concepte de globalització ens l'ha portat, no? Ens ha provocat un rebot cap a la busca de la identitat, cap a allò que és autèntic, i cap a veure que aquest món, com més divers és, més sabrem acceptar la diferència que bona falta ens fa. Perfecte. Perquè tenim un patrimoni vitivinícola, sí, sí, doncs, que és un regal, i els propers anys, el que passarà al Bages els propers anys, jo no m'ho perdo. Diuen feixetes que no em mogui del Pla de Bages, que ara ve. Jo, mentrestant, vull veure el monestir de Sant Benet del Bages. Bellesa i serenor, a Mont Sant Benet conviuen amb espais d'investigació gastronòmica, hotel i restaurants. Oh, Gerora, arribes molt tard. Bueno, he estat tot el dia remant per l'Empordà. Home, demà ens hem deixat caviat, Ah, sí, home, demà hi ha una activitat molt xula, Perfecte, vinga. Mentre en Feixedes és els núvols, jo, que sóc més de tocar de peus a terra, em quedaré aquí baix per explicar-vos la varietat picapoll. En Joan ens va anomenar la varietat picapoll. Si hi ha un territori que estimi aquesta varietat blanca, és el Bages. Els vins de la Deo Pla de Bages ens parlen de vinyes envoltades de bosc, de frescor, d'espígol, de fonoll, d'aranges. Són uns vins elegantíssims. No us podeu perdre la nit del picapoll als jardins de la Seu de Manresa. A començaments de primavera i amb lluna plena, és un luxe a l'abast de tothom.
tu ets d'aquí, tu ets del Pla de Bages. Manresana. Manresana, tota concretament. Què estem veient des d'aquí dalt? Veus tota la comarca, de fet, des d'evidentment Montserrat, que ens delimita al sud, però és que si mires cap al nord veuràs, per exemple, la delimitació amb el Vallès, el Montcau, a sota, la zona de Mura, veiem perfectament la ciutat de Manresa. Veus aquella carretera? Això és l'eix transversal. De Girona cap a Lleida, Artés, Avinyó... Míriam, tu ets meteoròloga. Aprofitant que tenim aquesta conversa, explica'm una mica què ens hi trobem aquí en el paisatge, quina vegetació hi ha a partir del clima que tenim al Pla de Bages. Doncs mira, nosaltres tenim un clima més aviat continental. Mm. Continental què vol dir? Duresa. Mm. Som, a més diuen que els bagencs tenim aquest caràcter una mica, però que després... Que és pel clima, això? O tenim això... l'excusa del clima, exacte, no? Tenim l'excusa, exacte, però després... Diuen també que són molt afables, però els hiverns són molt freds, els estius extremadament càlids, també patim molt les tempestes. Això, evidentment, condiciona el territori i això és el que va fer que, evidentment, fóssim terra de vinya. Des d'aquí es veuen perfectament les feixes d'alguns sectors. I mira, que fa molts, molts anys, quan el Bages, evidentment, era una de les comarques o la comarca amb més producció vinícola, es deia que podies passar tranquil·lament caminant de vinya en vinya, gairebé des d'Avinyó cap a l'altra banda, cap a la zona de Calders, ho podies fer via vinya. Per tant, imagina't la quantitat de vinya que teníem, i tant. Veig Montserrat aquí darrere, estem a la seva alçada. Estem a més de 1.000 metres, nosaltres, a 1.400. Algun dia, en aquestes alçades, aquí al Bages, hi veurem vinya plantada? Sí, sens dubte, és una de les tendències del canvi climàtic. L'ha fet que la temperatura augmenti i que aquest cultiu, mica en mica, vagi guanyant alçada. Però ja no només el guanyar alçada, sinó, per exemple, la vinya vella, que no la podem pas traslladar d'alçada, aquesta no ha augmentat tant. Per tant, segurament, d'aquí uns anys seguirà estant baixa, però vaja, adaptar-se a aquest augment de temperatura. Tenim aquests dos factors. O bé la pugem d'alçada, o bé, doncs, ha d'aguantar aquestes condicions una mica més altes. I 50 anys enrere, 60 anys enrere, teníem el mateix paisatge? No. A més, el clima, clar, el canvi climàtic, sí. Ja no és tant el clima, sinó el canvi. El que hem fet nosaltres, el que hem provocat, ha fet un canvi radical del paisatge. Ho dèiem, a l'època medieval, evidentment, doncs, tot això era vinya, mica en mica va anar evolucionant, i ja doncs, a partir potser del 1980, que va començar a canviar, i ara sembla que la recuperació... Som encara ara una deu petitona, però vaja, hi ha molta gent que està fent moltes coses i aviam si aquesta vinya, doncs, mica en mica, pot tornar a ser el que era. Míriam, hem parlat de 50 anys enrere, però d'aquí 50 anys, què hi tindrem aquí, al Bages? Quina vegetació hi trobarem? Saps que aquesta és la pregunta del milió, a més, amb un meteoròleg i amb un geògraf. Soc geògrafa i veure això i pensar d'aquí 50 anys què passarà, no tinc ni idea. Però el que sí que hi ha un bri d'esperança, perquè fa anys només hi havia allò, determinats partits polítics que parlaven del canvi climàtic, que parlaven també d'aquesta consciència sobre el medi ambient. Ara ja mires tot l'arc parlamentari, qualsevol partit et parla doncs, d'un desenvolupament sostenible, de la consciència aquesta de regular aquest canvi climàtic, i el que ens cal és això, una ordenació territorial bona, pensant aquestes varietats d'abans adaptades al clima d'ara i esperar, escolta'm, ens comprometem d'aquí 50 anys a tornar a pujar. A tornar a pujar? Va, sí? Ja hi pots comptar-hi. Doncs jo espero que això... Ja ens truquem, ja quedarem. Vale. Sí. I escolta'm, i què, hi pujarà? En Xuri, què et sembla? D'aquí 50 anys, potser sí, potser ha madurat i s'ha fet gran. Doncs ho farem. Potser. Potser aquí també hi haurà vinya. Exacte. Al Priorat podeu descobrir què és la viticultura heroica, fent senderisme a cavall o en bicicleta elèctrica. I si no baixeu del cotxe, podeu fer una ruta autoguiada amb explicacions punt per punt. I compartint comarca amb el Priorat, ens trobem al Montsant. Si sou valents, podeu endinsar-vos al Parc Natural de la Serra del Montsant, amb arbres monumentals i espècies animals endèmiques. I si us va més la festa, us proposem la Nit de les Garnatxes del Celler de Capçanes, una festa plena d'art, música i gastronomia. La meva pròxima destinació, però, és Barcelona. He quedat en una agència de viatges que aquest any ha rebut el premi a la millor empresa d'experiències enoturístiques. I la meva cita és, ni més ni menys, que amb l'ambaixadora de Catalunya Regió Europea de la Gastronomia 2016. Carme, què és la cuina catalana?
La cuina catalana penso que és un crisol de moltes cultures que ens varen visitar, que totes portaven carmanyola. Quan arriba una cosa nova és anticultura. Estic convençuda que els primers que varen arribar i varen posar uns peixos amb salaó devia ser com un escàndol. Què fan aquests? I, en canvi, continuem posant-los amb salaó. Els primers que varen plantar un cep i aquell fruit, a banda de menjar-lo, també se'n feia un suc, un caldo fantàstic. Som, penso, receptors d'aquelles coses que són bones. Què significa que Catalunya aquest 2016 sigui escollida regió europea de la gastronomia? Home, doncs a mi em sembla que significa que té molts asos a la mànega. Asos que els ha heretat i que venen de molt lluny. No oblidem que un dels receptaris més antics d'Europa és català. Això vol dir que ve de lluny aquesta manera d'emparellar aliments, de fer barreges i de fer gaudir el que s'asseu a taula. Però s'ha socialitzat molt, ara, el plaer de la taula. Per tant, ara és un moment que, gràcies a Adrià, gràcies a Roca, el món ja ha posat un focus i ens descobreixen. És com un renaixement de la cuina catalana, però ve de lluny aquest valor. I gràcies a Ruscallada, també. Bueno, Ruscallada també hi treballa. Per tant, podem dir que definitivament els catalans o la cuina catalana són presents en el món com una cuina sí, de primer nivell? Sí, i tant. Ho som, home, eh? Sí. Sí, sí, ja et dic, arrel d'aquests avenços, d'aquestes evolucions tan importants, unes evolucions que ja hi havia el terreny molt ben sembrat. Sovint penso, quina sort dedicar-te a un treball en un moment que el món ho contempla com un acte naturalment nutritiu, ha de ser nutrició, sí. Tu vas a menjar a un restaurant, però també és cultural i també és lúdic. I quantes coses. Ens sabem vendre? Ens reconeixen? Ho dic perquè, per exemple, la pizza sí. Reconeguda arreu sí. Del món i és present. Una coca de recapte, algú sap què és? Sí. Bé, si més no, ara ho hem explicat arrel de dir, escolta, una pizza, hi ha una coca de recapte amb un ventall de coses al damunt molt més ric i molt més variat. Potser no hem estat tan viatgers. La pizza penso que és tan coneguda perquè a les maletes dels italians, mira quina cosa tan econòmica, no? Sí. El blat, sí. L'oli i el tomàquet i evidentment, doncs, una matèria grassa com el formatge. Viatge, poso restaurant a totes les puntes del món i aquí em faig una difusió. No hem estat tan viatgers per mostrar la nostra cuina. I pel que fa al vi, ja hem arribat en aquest nivell que ha aconseguit la cuina? Ha avançat molt, també. La cultura vínica, els cellers s'han posat les piles, ja ho crec que sí. Ja hi havia bons vins, ara són molt més bons. També la ciència ens ajuda, tant els cuiners com els que fan vins. I llavors hi ha la voluntat de l'artífex. Si la persona que crea un vi no té aquella voluntat de cada any sigui millor, doncs farem poques malament. Coses. Perquè la competència és molt gran i és internacional. I el món, doncs, fixa't, ara estan dient que sembraran ceps a unes cotes impensables. Exacte. Que sembrarien ceps, sí, no? Sí, sí. Però més competència. Però la competència n'hem de fer una lectura sempre que ens esperoni. Que ens esperoni aquel nostre col·locar-lo en un punt molt ben col·locat de l'aparador internacional. La cuina de la Carme Ruscallada ha viatjat fins al Japó. Sí. Allà hi ets present. Sí, sí, sí. Sí. Allà tant, som exòtics. Som els exòtics. Som exòtics. Som els exòtics d'allà. Sí. Aquesta cuina de blat, sí. Oli sí. I vi al sí, Japó, sí, sí. Què passa? Oh, doncs passa que el japonès és una persona que quan va a un establiment s'informa. No arriba verge. O sigui, no es trobarà de dir, ostres, i ara m'han posat pa perquè, clar, no mengen ells no pa. No mengen pa. L'arròs és el seu pa. S'informa i sap on va. Sap què es trobarà a taula. I hi ha vins en aquest restaurant sí, japonès? Home, i tant, sí, ja ho crec. Hi ha vins catalans? Sens dubte. Principalment. Hi ha vins del món. Un establiment d'aquestes característiques ha de tenir una mostra de vins del món. No però principalment catalans. Perquè també el client busca trobar-los. El vi, estaràs d'acord que quan viatges, el vi de la zona amb el menjar d'aquella zona... Home, en principi ha de casar més. Casa, clar, casa. Clar. Per tant, compta ja prendre doncs, o vi o cava. T'he de dir que els cavistes saben que un gran mercat pel món del cava és Japó. Perquè el cava té molta similitud al sake. És lleuger, és un vi blanc, i casa molt amb la cuina japonesa. Ets molt bona ambaixadora. Sempre he pensat que sí. Sempre he pensat que som una ambaixada laica. Clar. No depenem ni de l'Estat, ni del Vaticà. Per tant, som una ambaixada laica que presenta Catalunya en aquell espai. La carta la pots trobar en català. I celebrem Sant Jordi. I celebrem l'11 de setembre. I fem panellets, i fem bunyols per Setmana Santa. I, evidentment, hem d'explicar, hem de fer una introducció del que estem oferint, però gent receptiva, que
defensa'm la seva cultura i els hi agrada descobrir les altres. Me n'alegro de tota la feina que fas. Me n'alegro que al Japó estiguem tan ben representats per gràcies. Tu. Espero que, no sé, que puguis viatjar a altres països. No sé si tens pensat obrir altres establiments. Mira, ens han arribat realment propostes de molts punts. T'ho diràs. Ens embarcarem amb aquell que entengui el treball com l'entenem nosaltres. I saps què em diu la gent que em coneix de lluny? Em diuen, eres japonès i no ho sabíem. Per tant, potser m'he embarcat perquè sóc potser de ment una mica japonesa. Que bonic, que bonic. Molt bé, molt bé. Me n'alegro, doncs. Molt bé, salut. Felicitats. Salut, salut i èxits. Salut i èxits. Molt bé. A la Conca de Barberà és obligada la visita a la Festa del Trepat. Però si el que voleu fer és una ruta, proveu-la del Cister i pareu al Monestir de Poblet. Nosaltres posem rumb cap a Tarragona, on hi fan coses tan curioses com fer brollar cava d'una font. Només per la Festa del Vi, és clar. I acabarem el nostre viatge a Nulles. Diuen que en el pop petit hi ha la bona confitura, però sempre hi ha excepcions. Què feixades? Ara entens per què li diuen la Catedral del Vi? Home, ara sí, eh? Entrem a mirar? Va. Sabeu per què en diuen les catedrals del vi? Després de la fil·loxera, la vinya va patir una crisi molt bèstia. I per tirar endavant, pagesos i propietaris van unir esforços i recursos per construir cooperatives com aquesta. D'aquesta manera podien fer el seu propi vi. Però això són tan grans. L'arquitectura de l'època era modernista, era funcional... I espectacular, Feixedes, espectacular. Sobretot això, espectacular. Per això en diuen les catedrals del vi. Tasta, tasta, això, Feixedes. Aquí tens el futur Adarnats 2016. Home, però el color canviarà. Home, i tant. Aquí encara falta molta feina, eh? Això tot just és el mos. O sigui, el raïm ha acabat de prensar. Tu, escolta, on t'hem quedat amb l'Itziar? A dalt. Anem. Itziar. Hola. Què tal? Què tal? Com esteu? Com estàs? Mireu què us he portat. Què és això? Carai. Una ampolla de l'equilibrista XXL com jo. Ah, o sigui, has portat aquesta mida? Sí, perquè jo ja reivindico la talla gran en tots els aspectes, femenins, de roba i també en el vi, perquè a mi m'agrada tota la grande. Una magnum. A magnum. Fins ara no havíem tingut cap a les mans durant no el programa. No m'estranya, tampoc m'havíeu tingut a mi, eh? Estava esperant. No, no, fantàstic. Què et sembla, aquest lloc? Em sembla espectacular, eh? Em quedaria a viure. No sé. Home, és inspirador. I és un espai que a la nit, la teva manera de fer els teus espectacles, també lliguen, dona, no? També dona, donen rotllo. Dona joc. Escolta, xerrem molt, però tastem obrim, això. Obrim-lo, no? Va. Ets bo obrint? Molt. La Itziar ens ha portat l'equilibrista en format magnum. Us proposem tres magnums més. Descregut, un cava per a gent inquieta. Mar, un vi per fer amics per sempre. Vespres, amb aquest vi potser se'ns farà fosc, però mai tard. Entenc que a tu t'agrada el vi, no? A mi m'agrada el vi, sobretot m'agrada el vi compartit. M'agrada seure en una taula, compartir vi, xerrada... Soc bevedora social, que se'n diu. Quan acabes una funció, aquell moment de relax així, no n'ets de fer una copeta i quan arribo a casa faig una copeta? No, no, això no. Soc més d'anar-me a sopar amb la gent que ha vingut a veure. A casa sola, no. Escolta, tu que fas un tipus d'espectacle burlesc, la teva manera de ser té aquest punt més gambarrot... No sé per què ho dius. Crític, provocadora. Exacte. Sí. El món del vi, des del teu punt de vista, potser li falta alguna cosa per arribar a aquests nivells d'Itziar? Jo crec que cada cop s'estan obrint més, no?, amb aquestes coses de les marques que posen les etiquetes més modernes, que juguen més amb el concepte, el vi ecològic. Hi ha molta gent jove que ha agafat el, no?, les ganes de dir sí, sí, anem sí. a revolucionar el món del vi i que abans era una mica més tancat. Jo començaria amb lo de les marques XXL, per fer-ho diferent. Sí, perquè igual que el cabaret, igual que el teatre, igual que el cinema, tots aquests treballs que fas tu, el vi és per tothom. Jo crec que sí. Home, hi ha pel·lícules de les que he fet que no són per tothom. Ep. També s'ha de dir, eh? En quin sentit? En quin sentit, home, que són per majors de certa edat. Alguna idea per revolucionar aquest món del vi? Imagineu un vi que tingui a veure amb una pel·lícula de zombis?
O, per exemple, l'equilibrista, jo el podria vincular a un espectacle que he fet de circ per tot el món, on jo estic cantant alhora que un està fent equilibris amb, amb unes vigues que jo aguanto, fent de dona forçuda. Saps? Buscar això, un vi que tingui a veure amb espectacles o amb cine. I ara que m'has dit cantar, en aquell lloc tan espectacular, t'atreviries a cantar-nos alguna cosa per nosaltres? Vols que us canti alguna... Va. Jo quan bec vi em ve una cosa així com... I més aquest vi català, em ve una cosa així més... com de cantar un couplet, un homenatge a la Feliu. Vinga, per la Feliu. Per la Feliu, salut. Cap allà, eh? Me'n vaig triomfante. Vinga. Elàstics blaus subjectats amb candaus porta el meu enamorat i el barret de costat de color verd que és el campet. I porta un jaquet de cric que t'acrec, un jaquet d'astre campelut, ribetat de vellut i a l'armilla i dos cigrons per botons. Amb Pasqual és del tot original com cal.